Hola, bon dia. Jo em dic Joaquim Castanyer Garcia, soc de Sant Esteve d'en Bas i treballo des de l'octubre del 2008 aquí a la Fageda. Vaig començar treballant a jardineria, que vaig treballar mig any, i de mig any ja vaig venir cap aquí a la Fageda, perquè jo sempre he treballat interior i a l'interior m'agrada més treballar, no m'agrada passar fred. Jo treballo de 2:15 a les 3 de la tarda, de 2:15 a les 10 treballo a fàbrica, de les 10 a 2:15 esmorzem i de les 2:15 a les 3 treballo a la fàbrica una altra vegada. Després, quan plego d'aquí, em vaig a casa, dino i als ratos lliures m'agrada treballar la fusta i el fang, però especialment m'agrada treballar la fusta. Com ara podeu veure, aquí he portat unes peces que us vull ensenyar. Vaig començar fent... Tinc un cap de cavall i un cap de gos. El cap de cavall està treballat amb... Jo treballo amb unes eines que se'n diuen gúbies i ho dibuixo i m'ho estudio mentalment i després ja ho faig. Vaig amb el fuster i li demano la fusta que jo vull. Prenc les mides de la llargada, l'amplada i la gruixudària, depèn del que jo vull treballar. Si vull treballar més el volum o vull treballar menys el volum. La fusta és abedul, es treballa amb gúbies i la fusta ja m'ha dit, i ho treballo al meu taller i d'hores de dedicació hi ha unes 35 o 40 hores, depèn de les peces. Hi ha peces que inclús he estat 200 hores a fer-la. Ara us vull mostrar les dues parelles d'ocell i les dues parelles de roses. Els dos ocells, que un és mascle i l'altre femella, em vaig inspirar amb un dibuix de matalàs que em va fer molta gràcia i ho vaig treure d'allà. També he fet el mateix procediment, he treballat en gúbies i ja està. Després hi ha les dues roses, que per el que podeu veure és treballat, però a més també és treballat pensat com està dibuixat i és pensat dibuixat d'una manera que no hi ha cap fulla que sigui igual i tot té una simfonia i una línia, perquè com es fa un dibuix tot ha de tenir una gràcia, no? I un gust. Després ara passarem a l'altra banda, que tenim un mariner, un paisatge de marina i un paisatge que jo vull dir un paisatge americà, que ara us explico una mica com es fa, perquè la tècnica que faig servir per fer un sol relleu o la tècnica que es fa servir per fer 3 o 4 relleus es fa de diferent manera. Primer es dibuixa l'arbre, les pedres, l'herba, es treballa i es busca la profunditat que vols anar. Si vols anar mig centímetre i a partir de llavors fas el següent relleu, tornes a dibuixar i tornes a treballar i tornes a dibuixar i tornes a treballar fins a arribar al fons i després per l'última hora farem el marc, que cada peça es fa un marc diferent. Depèn del paisatge o el que sigui, doncs es fa un marc d'una manera o d'una altra. I ara per acabar doncs us vull mostrar que també m'agrada molt fer escultura directa. Fer escultura directa vol dir esculpir directe a la fusta, i aquí com podeu veure vaig fer 2 cavalls i només s'aguanta amb les cames de darrere i fa uns 50 centímetres d'alçada, perquè 50 centímetres és la mida que s'ha de treballar. I ara per despedir-me, doncs jo vull donar moltes gràcies a aquesta entrevista que m'heu fet i fins una altra.